Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Des de la plataforma estem molt contents d'haver repartit gairebé 10.000 euros, els quals 7.000 han sigut d'aquelles famílies o d'aquells ciutadans i ciutadanes que havien demanat l'ajuda formant part de la convocatòria que havia sortit publicada per l'entitat, i la resta se repartirà en aquelles entitats esportives que van ser damnificades a l'1 de setembre, i una altra part serà per a l'entitat d'aquí d'Alcanar, Càritas, la qual des d'un principi sempre ha donat tant de suport tant a la plataforma on sortirem com als ciutadans i ciutadanes que en aquell moment necessitaven tot el que era tipus d'objectes o packs de primera necessitat. Dic que l'entitat posa fi en aquest recorregut que hem viscut tots plegats amb una gran onada de solidaritat, i esperem, sempre estarem al servei del ciutadà quan passin aquestes coses, però de moment la plataforma Mosso Crem tanca portes i esperem no haver-la d'utilitzar-la mai més que sigui per un desastre com el que vam viure aquí al Canal, les cases del Canal Platja, l'1 de setembre del 2021.